Pel dia de Sant Silvestre és típica la cursa de Sant Silvestre. Com és tradició, diferents entitats de la comarca van organitzar una cursa. Per exemple, el Club Futbol Sant Roc, que va organitzar una volta pel barri de 5 quilòmetres. És un recorregut que és maco i, a més, per la gent que és espectadora també va molt bé, perquè si estàs aquí davant del camp, els veus sortir, els veus passar i els veus arribar. Veus tres vegades la cursa i això també agrada molt a la gent. Més de 100 corredors van apuntar-se i va guanyar l'atleta Nano Oliveres, que va acabar la cursa amb 15 minuts i 57 segons. Portem poc entrenant i em feia molta il·lusió venir aquí per acabar l'any corrent i això, em feia molta il·lusió poder córrer. Al final aquestes curses d'aquí de poble d'Olot, que és on en soc, doncs em fa molta il·lusió des de ben petit que ja he intentat doncs, córrer-les totes i som molt content d'acabar l'any poder corrent. Però la de Sant Roc és més que una cursa, per ells és tot una festa. Per nosaltres és una festa, és un dia també especial, que és l'últim dia de l'any, i no, ens ho passem bé, ens divertim, la gent es diverteix, això és el que ens interessa a nosaltres. A Santa Pau també van sortir a córrer per acomiadar l'any. Hem fet dos curses, una més familiar, que eren de 5 quilòmetres només, i una de més llarga, per algun jovent que s'hi volia córrer i volia gastar una mica més d'energia, de 9 quilòmetres. La cursa de Sant Silvestre és una prova popular que combina l'esport amb les festes de Cap d'Any i Nadal.